Flors de baladre en un torrent. Molt bon dia a tothom. Estireu d'acord amb mi que el principal problema que pateix la ciutadania de Vila és el de l'accés a l'habitatge. Malgrat tinguis un sou digne, un sou prou suficient, no tens la capacitat de poder pagar els lloguers que es demanen a la nostra ciutat. I això no soluciona construint més, això no soluciona posant més totxo a la nostra ciutat, en els nostres 4,5 quilòmetres de sòl urbanitzable que tenim. Això només s'aconsegueix amb eines que ens ha de dotar el govern central per poder regular els preus d'habitatge a les zones tensionades, que per nosaltres tot el municipi seria zona tensionada, i incrementant les inspeccions en els lloguers turístics. Eivissa no necessita més edificis. Des d'ara Eivissa no volem que Eivissa creixi més.